Senyora consellera, des de l'estima que li tinc, que vostè ho sap, li proposa avui un exercici d'empatia. Imagine vostè que va a una consulta mèdica, o en el cas que una consulta ginecològica, i en un minut i mig a vostè la despatxen perquè la doctora diu que no l'entén i per més que vostè ho intente, la doctora no fa cap esforç per entendre-la. I vostè era clar que vostè no està ni en Ruanda, ni en Xangai, ni en Ulan Bator. Vostè s'ha dirigit a un centre de València, concretament al Centre de Salut de Joan Llorens de València, i ha parlat en una de les dues llengües oficials del nostre territori. I al remat, hice la consulta sense atenció mèdica, sense derivació i amb un part mèdic que li titlla a vostè directament de prepotente. Aquest és el part mèdic. Em deixa, imagina que ja el tindrà. Jo li faig arribar. Mire, la valenta pacient que ha denunciat els fets ha vist vulnerats els seus drets com a ciutadana, com a pacient i fins i tot insultada en la seva integritat. I tot en un minut i mig. En un minut i mig, quina classe de persona pot emetre un juí de valor i a més tindre la cara dura de plasmar-ho en un document mèdic? Qui? Doncs una persona que no honra el treball i el servei públic pel qual vostè sí que s'està deixant la pell. Segurament, si la pacient hagués parlat en castellà, ni a vostè ni a mi ens faria falta estar desesperada aquest exercici d'empatia. Però el mal d'aquesta persona va ser parlar en valencià i trobar-se amb una doctora que a més era reincident. Sí, consellera, reincident. Perquè això mateix va passar el 15 d'octubre quan aquesta doctora es va negar a atendre a una dona embarassada en Torrent. Si és greu que a una la titllen de prepotent per parlar la seva llengua, més greu és que ho faci una persona que creu estar en total impunitat, perquè a més no és la primera volta que ho fa i no li passa absolutament res. I això convindrà amb mi que és intolerable i molt, molt, molt lluny del bon nom que ostenta la seva conselleria, Conselleria de Sanitat Universal. I a més d'intolerable, és il·legal, o es vulnera l'Estatut d'Autonomia, que estableix que el valencià és llengua oficial, i vulnera també la llei d'ús i ensenyament en valencià, i vulnera l'Estatut de l'Empleat Públic, el LEBEP, que és llei estatal que estipula que el funcionariat haurà de garantir l'atenció ciutadana en la llengua que sol·licite, sempre que siga oficial al territori. Les raons que ha endut aquesta senyora a incomplir les lleis, a una dejació de la seva feina i a insultar, ni les sé, ni ens importa en el més mínim. El que demanem avui és justícia i, sobretot, demanem que això no torni a passar. Que ningú crega que insultar i menysprear a les persones surt de baix. I mire, jo des d'ací avise les amenaces d'esta senyora, amenaces que ha proferit a persones que han denunciat el cas i que l'han dut davant de l'Oficina de Drets Lingüístics i davant dels sindicats, no ens fan cap por. Cap ni una. No li he de contar jo lo constant que som les persones que sempre hem de fer la llengua, perquè mire, nosaltres som els que construirem mil ponts mil vegades sols per estar amb tu. Perquè des de la primera fins a l'última paraula sempre estaré al teu costat, la teua llengua. Per això, senyora Barceló, jo li pregunto, quines actuacions ha pres la conselleria en el cas de la ginecòloga del Centre de Salut Joan Llorens de València, que es negà a atendre a una pacient i que a més és reincident? Pensa prendre la seva conselleria accions disciplinàries, com ja va fer la conselleria en el cas de la infermera de Castelló de la Ribera, que també va ser protagonista d'un cas de discriminació lingüística? Gràcies. I per últim, quines mesures ha pres a prendre de manera que se pugui garantir l'ús de la nostra llengua a la sanitat? Moltíssimes gràcies. Gràcies, senyora Álvaro. Consellera, quan vulga. Sí, gràcies, senyora Álvaro. Bueno, en primer lugar, evidentemente no comparto absolutamente la situación que se produjo en aquel momento y que tiene todo el rechazo de esta consellería. Y, por tanto, en la medida de lo posible, puesto que soy responsable de esta consellería, pues pido disculpas si un paciente se ha podido sentir
ofendido por no haber sido tratado en la lengua con la que expresaba.